Som al 17 de la primera part del partit. El Barça juga des de l'esquerra. Titi Henry per Messi. Messi per Titi. Pica Titi. Ha marcat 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 Titi. Henry! Xavi aixeca la mà dreta. Atenció, pica Xavi cap al segon pal. Salta Puyol, remata Puyol i gol! Puyol és! Puyol! Ha marcat Puyol, ha marcat Puyol, ha marcat Puyol! Puyol és gol! Puyol és gol! Puyol és gol! El Barça guanya 2-1 al 35. Ha recuperat la pilota, la juga Messi, entra allà, surt el porter, pica Messi! I Messi! I Messi, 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 Messi! Al 35 de la primera ha marcat Messi el tercer. Al 35 de la primera ha marcat Messi el tercer. Madrid 1, Barça 3. Robben la picarà amb el peu esquerre. Pica Robben amb intenció. Gol! Ha rematat amb el cap Ramos, enviant la pilota dintre. Ha marcat Ramos al minut 10 de la segona part del partit. Ha atrapat Valdés, que ràpidament envia cap a la dreta per Piqué. Piqué per Touré. Touré cap al mig del camp per Xavi. S'esmuny Titi Henry. Xavi li passa la pilota. La jugada és bona. Surt el porter. Pica Titi amb el peu dret. Henry! Sobre la sortida de Casillas, ha enviat una pilota, Toba, que rup, paret cap a dintre, rup. L'altre dia va dir Juan de Ramos, el sábado por la noche la Cibeles estará más cerca. Doncs no, continuen havent-hi 14 carrers entre la Cibeles i el Bernabéu, tu. A la dreta del mig del camp juga en atac el Barcelona. La pujada és d'Eto'o. Som al 29 de la segona part, guanyem 2-4. Toca Alves, envia per Messi. Messi cap al frontal, juga per Xavi. Aguanta la pilota Xavi, fa mitja volta, canvia la dreta, juga per Messi. Pica Messi, gol, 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 gol. Ha marcat Messi el cinquè, ha marcat Messi el cinquè, però quina jugada ha fet Xavi, quina jugada ha fet Xavi, quin moviment tan intel·ligent, quina tècnica tan extraordinària, quina habilitació a la dreta per la pujada de Messi i quina definició de Messi. És que el Madrid ja s'ha de treure el barret, s'ha de treure la samarreta, se n'ha d'anar a la dutxa i ha de començar a pensar en la temporada que ve. Xavi la deixa per Piqué, Piqué combina per Messi, Messi on espai a la dreta per Eto'o, la rematada Piqué, Eto'o l'ha vist, Eto'o farà la centrada, centra Eto'o, remata Piqué, se li escapa el porter, recupera Piqué, remata Piqué, i gol, ha marcat Piqué, marcat Piqué, marcat Piqué, marcat Piqué, marcat Piqué, gol, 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 gol de Piqué! Ha marcat Piqué el 37 de la segona part. És el 6è gol que fa el Barça avui. Piqué el 37 de la segona. I el Bernabéu que se'n va. La gent que no vol patir més. La gent que ja en té prou. Acaba el partit en aquest moment. El Barça ha guanyat 2-6 al Bernabéu. S'abracen els jugadors del Barça. El Barça ha marcat 6 gols al Bernabéu. Ha deixat clar qui sap jugar a futbol en aquest campionat de Lliga. Ha deixat clar qui mereix ser campió. I ha deixat claríssima la seva superioritat. 2-6 ha guanyat el Barça al Bernabéu.